Com pot ser que puguis permetre això? Estem preparats perquè el Pep es mori, estem preparats perquè dir-li adéu. De seguida vam veure que tenia un problema al cor i que segurament tindria síndrome de Down. Però si tu tens una fe real, i no en abstracte, sinó que veus a Déu com a pare que et cuida i et mima, per què? Bé, en aquell moment dius que no, jo sóc incapaç de viure això. Ningú ens ha donat eines per afrontar aquest tema. Et reconfigura la teva escala de valors. Si t'haguessin dit, abans de quedar-vos embarassats del Pep, que passaria el que va passar, o escolliria un altre cop tal com ha passat? Ara, vist en perspectiva, no canviaria res. Tot ha valgut la pena per conèixer-lo i estimar-lo. Benvinguts a l'Escalinata, soc l'Elisabet. Soy Iago. I aquí estem un altre cop més per parlar-vos de la vida, del valor que té. Per això hem portat a... Ha venido Ignasi Guerrero y solo quería decir que es verdad que del sufrimiento en el podcast hemos hablado varias veces, pero creo que es un tema que toca tanto interior y personalmente a cada uno que es fantástico volverlo a hablar y recordar un poco quizá cosas que ya sabemos, ¿no? Y en este caso Ignasi Guerrero es director y productor de un documental que se llama Una estrella fugaz y concretamente en el documental habla sobre su hijo Pep que falleció y él viene un poco a compartirnos su experiencia con su familia, de superar el sufrimiento, de vivirlo, hablar sobre la esperanza y es un regalo, me emociona antes de empezar, pero es un regalo, Ignasi, que estés aquí y que quieras compartir esto con nosotros. Bienvenido. Gràcies. Sí, sí. I per empezar, bueno... Sí, si et volguessis presentat una miqueta, qui ets, què fas? Bueno, ja m'heu descrit bastant bé. Jo principalment soc pare de família perquè és... Mirant les hores del dia segurament és el que dedico més temps. Soc pare de 6 fills i això sempre és una ocupació gran. I em dedico al món audiovisual. He treballat molts anys de director creatiu i també fent de càmera i amb els anys m'he anat involucrant en projectes de documental. I arrel d'aquesta experiència tan dura i complicada per nosaltres, que és la mort d'un fill, va sorgir la idea i l'oportunitat d'arrencar un projecte, de fer un documental i compartir amb el món què suposa per una família passar per una experiència així. Tant la part de passar per un negoci neonatal, que és tot un món, i després també per parlar del dol, no? Que és encara potser més complicat. Doncs voldries començar explicant-nos la teva història? O sigui... Sí, mira, nosaltres era el nostre segon fill, és el nostre segon fill, el Pep. Teníem un bebè de poc més d'un any, i l'Àgata, la meva dona, es va quedar embarassada, molta il·lusió, com qualsevol embaràs, i a la setmana 12 d'embaràs vam anar a fer una ecografia per saber quin era el sexe del bebè, no? Aquesta típica ecografia que et fa moltíssima il·lusió perquè tens allà sempre, no? Has projectat la vida d'aquell fill i saber si és nen o nena t'ajuda moltíssim a empatitzar molt i volcar-te amb aquell fill. I el que no sabíem és que al sortir d'allà el de menys era descobrir que era un nen, no? Perquè de seguida vam veure que tenia un problema al cor i que segurament tindria síndrome de Down. I nosaltres érem molt joves, teníem 25 anys en aquell moment. I era una notícia... Fa d'això, perdó? Ara fa 10 anys. 10 anys. I és una notícia que evidentment costa de gestionar, no? I d'alguna manera allò ja ens anava preparant per tot el que vindria després. L'embaràs, va sortir tot el que estava previst, no? Dins de la panxa no hi havia cap risc, el nen va créixer, llavors es van agafar un equip de Sant Joan de Déu, d'especialistes, que també dona molta pau, no? Està a les mans d'un equip mèdic tan bo, un hospital de referència. I, sincerament, va ser com una muntanya russa l'hospital, perquè cada visita a vegades havia millorat amb una coseta, no? I això té més bona pinta, no? El cor, això s'està arreglant. I a vegades anaves i et deien, mira, perdona, però és que, per exemple, un dia els ventricles del cor estan creixent de manera desigual i això és molt problemàtic, no? I és clar, és una cosa que no t'esperaves i és que només em falta això ara, no? Era una muntanya russa, no sabies molt bé com sortiries d'allà. I així va anar passant l'embaràs amb totes les pors típiques de l'embaràs multiplicades per 10, 15 o el que sigui. Aquest nen va néixer, el part va ser tan maco com la resta.
el vaig batejar jo mateix només sortir de la panxa de la seva mare pel risc que havia, no?, amb la cardiopatia. És un moment que m'alegra moltíssim de que fos una realitat, perquè és un moment que guardo dins meu, no?, i m'acompanyarà sempre aquest moment. I res, de seguida el van estabilitzar posant-lo a l'UCI. No? A l'UCI és, bueno, la veritat de crítics de l'Hospital de Sant Joan de Déu, que estan els nens més malaltos, estan allà, molt ben cuidats i en molt bones mans. I això dona certa pau, evidentment, dins la gravetat, no? I res, aquí comença una aventura de 4 mesos que va viure el Pep, amb molts alts i molts baixos, perquè vam tenir la sort que el Pep va haver un punt que va estar molt estable després d'estar 2 mesos a l'UCI, que va estar prou estable com per poder-ho portar cap a casa amb una operació pendent, i vam estar el mes d'agost, el nostre mes de vacances, amb el nen a casa, i va ser genial. Vam anar amb ell a la muntanya, a la platja, vam fer de tot, no?, amb el Pep, i vam generar molts records amb ell. Després, al setembre, quan va tornar per aquesta operació més complexa, doncs va sortir, l'operació la vam poder fer bé, o sigui, tècnicament va sortir molt bé l'operació, però va sortir molt, molt dèbil i el seu cos no aconseguia acostumar-se a la nova situació i els pulmons no tenien força, el cor no tenia força suficient com per bombejar la sang no estava arribant a on tocava i el van haver de connectar a una màquina que es diu una ECMO, no?, que d'alguna manera és una màquina que substitueix la teva circulació sanguínia. Llavors t'agafa la sang, la treu, la neteja, tornen, llavors estalvies l'esforç del cor, dels pulmons i tal. I va entrar, ell estava sedat, evidentment, no?, i aquesta màquina simplement ens donava temps perquè ell es posés més fort. Però és una màquina que no cura, simplement et dona marge. I veien que no aconseguien treure'l de la màquina, que intentaven baixar la intensitat i cada cop que la baixaven el nen es moria i havien de tornar, no? I clar, va passar una setmana i ens van dir això és insostenible, és a dir, aquesta màquina no està pensada, també és un risc per ell, no? Se pot deixar unes seqüeles molt grans si aconsegueix sortir d'aquesta, no?, si ha estat molt temps connectat a aquesta màquina, perquè el cervell deixa de funcionar, en fi, té les seves conseqüències. I clar, va arribar el punt que ens van dir la màquina no és una opció. Llavors tenim 2 opcions, o fer una intervenció molt més intrusiva, on potser el nen patiria, o desconnectar la màquina i deixar que es mori el nen, no? Clar, és una decisió molt dura, molt, molt dura. És una decisió que mai ningú t'ha preparat per prendre i que d'alguna manera, de manera molt instintiva, els pares i mares, això m'entendran, qualsevol pare o mare m'entendrà. De manera instintiva, el primer que penses és agafar-te qualsevol opció que et queda, no? Si hi ha una opció que és una operació i d'allà potser, no, li arreglen això i dona temps i es posa fort i d'alguna manera ens vam agafar en aquella opció i després vam trucar a la meva germana, que és infermera, és doctora en pal·liatius, a més és un tema que domina, i li va explicar la situació. I amb una frase ens va canviar la perspectiva total de la situació que estàvem vivint. La meva germana, la Mariona, em va dir mira, aquesta operació només té sentit si no esteu preparats per despedir-vos del vostre fill. I clar, et canvia, és a dir, els paràmetres que tu tens per prendre la decisió si apagar la màquina o intentar el que sigui, et canviava. De sobte la conversa era estem preparats perquè el Pep es mori, estem preparats per dir-li adeu, estem preparats per demà no haver de tornar a l'hospital, no? I vam estar parlant molta estona, a l'hospital ens va portar molt bé, ens va deixar una saleta perquè ens ho penséssim tranquil·lament, no hi ha cap pressa, és a dir, les hores que calgui i tal. I després de plorar-ho molta estona, al final vam decidir apagar la màquina. I llavors van apagar la màquina i les infermeres va ser espectacular perquè ens van demanar, o sigui, ens van preguntar si volíem que el Pep morís en braços de la seva mare. I és una decisió que, evidentment, jo com a pare en aquell moment jo no vaig entendre per què l'Àgata va dir que sí, sincerament, perquè dius, és molt dolorós, és a dir, com pot ser que aquesta, és que era una nena, l'Àgata en aquell moment era molt, molt jove, i com pot ser que vulgui que el seu fill es mori en braços, no? I és una cosa que, vist amb el temps, he entès que ha estat un benefici enorme, que és un record molt dolorós a curt plaç i un benefici molt gran a llarg plaç de com vam viure aquell moment, no?
I no era, per part de les infermeres, no era gens fàcil, perquè estar connectat a una ECMO no és un cable que el treus i ja està, no? Quasi li havien de fer una intervenció quirúrgica per treure-li tot el que tenia, no? I curar-li les ferides que li havia generat. Bueno, que potser van estar 3 quarts d'hora preparant el nen per poder que l'Àgata l'agafés en braços, no? I allà vam estar bueno, pràcticament una hora, que a poc es van apagant, el cor cada cop anava més fluixet, estàvem allà resant amb ell, que era tot el que podíem fer, no demanant que hi hagués un miracle, que no morís, no? I res. El seu cor va deixar de bategar, va morir i vam tornar cap a casa amb una sensació de... això... no sabem com tirem endavant. No veiem cap opció, realment. En aquell moment dius que no, jo sóc incapaç de viure això, sóc incapaç d'afrontar aquest tema, no? El moment de tornar a casa i veure que el nen no està i que no tens... Clar, portes molts mesos que la teva obsessió, la teva feina ha estat posar el cap 100% en un fill que el tens a l'hospital lluitant per la seva vida, no? I de sobte això et marxa al davant i ara tens aquesta preocupació i no saps... jo parlo del nostre cas, que és el que conec, però aquesta buidor, aquesta sensació de que és un dolor que no marxarà mai, la tens, almenys nosaltres la teníem, i d'una manera molt, molt profunda. I allà acaba la nostra història amb el Pep físicament, no? Després, fins a dia d'avui, segueix la nostra història amb el Pep. I ha estat un camí molt llarg, i ara estem molt bé, sincerament. Estem molt bé, hem pogut viure un dol amb certa normalitat, un dol bastant tranquil, no? Amb molt equilibri, dolorós, evidentment, com qualsevol dol, però molt equilibri. I ara, que hem fet el documental, ara acabem d'escriure un llibre també amb l'Àgata, no? Que parlem del Pep i parlem sobre el dol, de com hem viscut el dol també amb els nens. I ara, doncs, jo aquest curs, escrivint el llibre, hem plorat moltes vegades, encara, 10 anys després, ploràvem els dos recordant moments. Però és un plor molt diferent. És un plor molt diferent. I ara mirem enrere i podem dir que estem super agraïts a la vida. I això és una cosa que arribar a aquest punt és un camí molt llarg, però que realment ha valgut la pena. I mireu, és un tema que no és cap tonteria. És molt incòmode, evidentment, parlar d'un fill que s'ha mort. És molt incòmode, perquè ningú vol que el de davant es posi a plorar, ningú vol que el de davant ho passi malament, no? I és un dels motors que em va dur a fer aquest documental i una de les coses que crec que és més problemàtica a nivell social, el tema de... És a dir, és una societat, vivim en una societat que viu molt d'esquenes al dolor. Val? És evident, hi ha moltes proves, miris per on miris, tothom viu d'esquenes al dolor. I el dolor s'intenta evitar. I el cas de la mort infantil, que és segurament un dels dolors més grans que pot haver una família, doncs encara més, no? I no trobar com l'espai on parlar del teu fill és molt complicat i fa que sigui molt difícil viure un dol amb certa normalitat, perquè el dol, que és una cosa que tampoc no us cregueu que és com una escala que vas passant, no? Vas pujant i ja surts d'allà i ja està. No? El dol és una cosa circular que va i ve i tal, no? Però sí que té les seves etapes, no? I coneixeu, sabeu que hi ha una part com de negació. És molt complicat sortir de la negació si aquest fill socialment no ha existit. Mireu, una anècdota personal, segurament un dels moments més complicats de la primera etapa del dol, que és la més dura, va ser pocs mesos després de la mort del Pep, trobada amb companys de promoció del col·le. Gent que m'estima molt, evidentment, i gent molt bona, a més. Tots sabien que el Pep havia mort. Val? Ningú em va dir res. Res. Vaig sortir d'allà fet caldo. Em va costar moltíssim. I potser no hagués volgut parlar del Pep, però intuir que no tenia l'espai on parlar del Pep. Clar, jo ho entenc, serem tots joves, ningú ens ha donat eines per afrontar aquest tema. Això no és un problema d'ells, és un problema de com ens han educat, no? Perquè què li dius a algú que se li ha mort un fill? Que la gent ara m'ho pregunta, hem fet un documental sobre el tema i jo insisteixo molt que s'ha d'acompanyar bé a la gent, has d'estar al costat d'aquesta gent, no? I donar-los l'espai. I la gent em pregunta, però què li dic? I aviam, partim de la base que tu pots obrir un diccionari i no trobaràs cap paraula que pugui pal·liar el dolor d'algú que se li ha mort un fill. Val? Partim d'aquesta base, no hi ha cap paraula que serveixi.
Però és que segurament no és un tema de paraules i de què dir, és simplement que l'altre intueixi que estàs disposat a escoltar. I això és moltíssim. I és molt complicat, És molt, molt complicat, perquè és molt incòmode. Perquè parlo amb vosaltres, després va plorar, doncs això passa... A mi m'ha passat d'estar en un coworking treballant i que em pregunten quants fills tens, contestes, dius, bueno, un va morir, i que una noia s'aixequés plorant i marxés d'allà. Clar, i penses, doncs ja em callo, és a dir, igual, ja no treguim més el tema, no passa res. Clar, doncs això, jo perquè també he anat treballant aquestes eines per una altra via, no? Però clar, molta gent es queda molt encallada allà. I la gent, per aquesta regla de 3, no parlen del seu fill, però tampoc tenen fotos seves a casa, perquè clar, la gent et pregunta. I és complicat sortir d'allà. És complicat sortir de la negació en la teva fase del dol si aquell fill socialment no ha existit. Yo, Ignasi, te lo digo en castellano porque es más fácil, pero primero agradecerte que abras tu corazón así y la vida de tu familia. Y te digo que yo lloro más porque has dicho que ahora lo ves con agradecimiento, ¿eh? O sea, a mí me conmueve casi más eso que después de algo tan duro. En plan, tú ahora puedes mirar atrás y decir, yo veo con agradecimiento a la vida, en plan, el tiempo que pasé con él, que no, o sea, que es durísimo, ¿eh? Pero eso es casi como lo que más me conmueve, en plan, que yo... Y quizás la pregunta que te quería hacer, o sea, ¿qué ha pasado desde ese día hace 10 años hasta hoy, que no solamente tienes la fuerza de compartirlo, que ya me parece una locura, sino encima que dices, ostras, yo miro atrás y me nace gratitud, ¿sabes? O sea... Sí, és un procés molt llarg i molt dolorós. I cadascú té el seu procés. També és veritat que en el món del dol sí que hi ha unes pautes unes pautes que t'ajuden a entendre't més que... Però no hi ha un camí a seguir perquè cadascú és com és. I segurament és una de les parts que jo no esperava que fos més complicada i que alhora haver-la solucionat d'alguna manera t'ajuda tant. Que és entendre que cadascú té el seu ritme en el dol. És a dir, jo amb l'Àgata ens estimem amb bogeria. Sempre ens hem estimat molt, ens seguim estimant moltíssim. I segurament és com la base, no?, que ha fet que això fos possible. Perquè si jo un consell donaria a un jove que se li acaba de morir un fill, el primer que li diria és estima molt la teva parella. Estimeu-vos molt, perquè serà tot molt més fàcil. Molt més fàcil, això d'entrada. Però tot i estimar-te, veies que havia moments on xocàvem i no acabes d'entendre per què, i té molt a veure amb el ritme. És a dir, jo em vaig reincorporar a treballar quan no havia més remei, perquè clar, tothom voldria tancar-se a casa i passar el dia plorant i ja t'està bé i ja està, no? Però hi ha un moment que t'has d'incorporar a treballar. La Cata que estava sense feina, a més. Clar, de fet, no havia buscat feina i havia posat el Peque a la guarderia per tenir temps per estar amb el Pep. I clar, es troba que està a casa sola i sense el Pep. I jo treballant. I clar, vivíem un dol molt, molt, molt diferent. Jo el dia a dia doncs, m'entraven noves preocupacions, també noves il·lusions. Al final, que jo d'alguna manera estava cremant etapes més ràpid. I tornava a casa i allò, d'alguna manera, tot i estimar-nos molt i parlar molt, i som molt de compartir les nostres emocions, a més, i que és com la base, no? I tot això fem check, tot ben fet, i tot i així, dius, com pot ser que hi ha com una fractura aquí, no? I al final entens que no... Clar, estem en moments diferents del dol. Hi ha un dol meu, hi ha un dol teu, hi ha un dol com a parella, hi ha un dol com a família, no? O sigui, hi ha tots uns processos, uns engranatges que s'han de tenir molt en compte. I per això no és fàcil. S'ha d'entendre-ho i després del dia a dia saber arreglar-te perquè cadascú, com acceptar molt bé en quin punt està cadascú, no? I respectar-ho molt. I entendre això, a més d'estimar-nos molt, jo crec que és a nivell familiar una ajuda molt gran. I després, jo et deia, no?, que és molt difícil no tenir l'espai per parlar del teu fill. Després hi ha un altre punt, que és complicat naturalitzar una relació amb un fill que s'ha mort. Això és un fet. És molt complicat de naturalitzar-ho, perquè sempre hi ha aquest punt de frustració, que et sembla una injustícia vital, no?, que el teu fill s'hagi mort, i costa molt de naturalitzar-ho. Llavors, el que sí que he vist és que a base de parlar d'ell, a base d'incorporar la seva història a la història de la nostra família i que donar-li com el seu espai,
d'alguna manera, introduir aquest fill a la narrativa familiar que tenim com a família ens ha ajudat molt a donar el seu espai vital, el seu espai familiar i el seu espai social també. I això ha fet que sigui molt més natural aquesta relació que tenim amb ell. Val? I d'alguna manera són coses que no són fàcils ni d'explicar ni d'entendre si no ho has viscut, però que tingui el seu espai és molt important, el fill. I mira, el primer consell que dono a pares, perquè m'escriuen bastants pares que per desgràcia se'ls ha mort un fill, val? Perquè arrel del documental doncs, han vist que, bueno, que jo he tingut aquesta experiència i d'alguna manera els puc entendre, no? I jo, clar, el primer topall que es troben és que surts de l'hospital sense el teu fill i algú del carrer, algú random et pregunta quants fills tens, no? Clar, què contestes? Jo em vaig haver d'obligar a mi mateix a dir 2 quan el bebè havia mort. Però perquè sabia que generaria converses molt incòmodes, però sabia que fins que no fessin aquesta pregunta 40 vegades no podria respondre amb naturalitat. I et forces i ho fas, perquè és que jo prefereixo que sigui 40 vegades els primers 2 anys que no estar 20 anys, no? Perquè arribi aquest moment, no? I d'alguna manera això t'obliga a la narrativa familiar. A mi em pregunten quants fills té? Jo sempre dic 6, ara, tot i que el Pep està al cel, no? Dic 6 perquè el conto, perquè és fill nostre. Clar, és veritat que si entres a una panaderia i et pregunten quants fills tens, no vols donar explicacions, tu dius 5 i ja corre, ja està, no vols donar més explicacions, o dius 6 i ja està, i no et preguntaran, només veig 5, bueno, doncs un s'ha mort, ja està, no vols entrar aquesta. Però, per exemple, passa molt sovint que els que tenim fills, doncs, que canvien de classe, no? De sobte dius, bueno, apareixen a la teva vida doncs 30 matrimonis nous que segurament estaràs durant 6 anys veient-los, no? I potser d'aquests alguns faràs amistat. És com que vas com renovar els teus grups d'amics sovint, no? Quan els nens van al col·le. Home, aquí, en aquest cas, val molt la pena que des de l'inici... Perquè si no, en quin moment tens aquesta conversa? Cada cop és més incòmoda. Sí, cada cop és més incòmoda. En quin punt de la teva vida els expliques? No, és que tenim un altre fill que va morir, no? Home, en plan, fa 4 anys que et conec, no? Com pot ser que no sabia que havia passat això? Home, jo amb el documental ho tinc molt fàcil ara, sincerament. Però la gent no té tan fàcil. Llavors, jo recomano que en aquestes relacions que sembla que seran esforçar-se en dir quants fills tens, doncs comptar-lo i dir aquests i un que va morir o una que va morir i explicar la història, compartir la seva història, que és un moment que és incòmode per tothom però et dona una tranquil·litat i potser aquella persona que s'ha quedat impactada, perquè tothom es queda impactat inicialment, al cap d'un any et pregunta, escolta, explica una mica més d'aquell fill. I això genera un espai preciós per parlar del teu fill, de que entri la teva narrativa familiar, donar-li l'espai, no? I d'alguna manera anar a poc curant aquest cor. Perquè la gent s'equivoca molt quan diu que el temps ho cura tot, perquè el temps no cura res. O sigui, el temps, com a molt, t'acostuma a la nova realitat, però si tens una ferida al cor, seguirà la ferida oberta. És a dir, si no fas res per curar-la, la ferida segueix oberta. Llavors, a poc has d'anar tractant, curant, i ja està. I això no vol dir no patir o no. Us he dit, jo aquest any he seguit plorant recordant el Pep, fa 10 anys, i hi ha dies que fa mal, no com el primer dia, perquè era una cosa més visceral, no? Més animal aquell dolor, però sí com el primer any. Hi ha dies que sento un dolor immens. Però és un dolor que ben tractat no t'impedeix viure. És a dir, jo considero que som una família feliç. I és heavy, sí, som feliços. Se'ns va morir un fill i som feliços. Després de molt esforç i curar-nos molt, no? Jo et volia dir només que dius que quan ho comparteixes es genera un espai preciós per tu i per la teva família, però també es genera un espai preciós per l'altre. I t'ho dic ara mateix estan aquí, saps? O sigui, de veure algú que ha superat aquestes dificultats i que et dona esperança a tu en les teves merdes petites de cada dia, saps? Sí. En plan... Sí. Que és un regal per l'altre, també. O sigui, t'ho dic, que jo sé que ho saps, però que... Sí. I, de fet, també ajuda, És a dir, mira, una cosa que ens va ajudar molt, l'Àgata tenia un blog en aquella època i compartia pensaments que tenia i tal, i va coincidir va començar el blog aquell poc abans de l'embaràs del Pep. I tenia un blog de receptes de cuina i coses de mamà flipada, ¿vale? Llavors, arrel de l'embaràs va començar a reflexionar sobre la maternitat, el començament, sobre el síndrome de Down, sobre la fe, l'esperança,
I quan va morir el Pep, va escriure un text preciós que dona títol al documental i donarà títol al llibre, i el post es diu Una estrella fugaz, un amor de verano. És un text, jo us animo que el busqueu. Està encara... El blog es diu Les orejas de Tití i està allà. Si busques Una estrella fugaz, apareixerà. És un text que va escriure literalment 10 dies després del funeral del Pep. Oh. És una carta preciosa i ha inspirat el documental i ha inspirat el llibre. I ara ja no sé a què venia aquesta explicació. No, que és una experiència que sí, parteixis sí, ajuda a l'altre. Sí, una cosa que va ajudar molt, és a dir, allò és una feina que, clar, jo evidentment jo vaig flipar que fos capaç d'escriure això, no? Però ens va ajudar molt els missatges de la gent, dient, a mi m'ha ajudat molt llegir això, a mi se m'ha morit un fill fa 6 anys, he acabat llegint aquest post i m'ha ajudat, i evidentment en aquell moment penses, és impossible trobar-li un sentit a la mort d'un fill, però el fet de que això ajudi gent, que compartir-ho ajudi gent, d'alguna manera sents gratitud, no? I és com, bueno, és una altra manera de curar, no? Llavors, sí que és que l'efecte, que la gent estigui agraïda, que ajudi a la gent a compartir la història, home, ajuda, realment. I allà ho vam començar a experimentar, i ho hem vist amb el documental i ho veurem amb el llibre, perquè són coses que a la gent li remou, es fa replantejar-se coses, i aviam, és com tota la vida, no? Són crisis tan fortes que t'obliguen a créixer i aprens moltes coses. I aprens coses, sobretot, potser no moltes, o sigui, aprens molt, però sobretot a nivell qualitatiu, no? O sigui, són coses tan de base, és a dir, una experiència així de heavy, les coses que aprens són com molt de fons, no? D'alguna manera et reconfigura la teva escala de valors. I clar, i això és com un petit tresor que tenim la sort de tenir, de guardar-lo, i sempre que podem intentem compartir amb la gent, no? De fet, fa poc recordava quan estava el Pep a Lucy, i a més va coincidir que era un dia que el Pep estava bastant malament. I recordo una trucada de feina, un client, era un projectet, era una cosa petita, i era una empresa petita, però estava superestressat, estava molt agobiat, i de fet em va parlar bastant malament, sincerament, perquè volia uns canvis d'un vídeo que havia fet i tal, no? I per ell, clar, la seva merdeta de vídeo, per ell ho era tot, no? I li vaig dir, escolta, no puc perquè estic a l'hospital, estic a l'UCI, no puc fer-ho i tal. Es va emprenyar bastant. Jo vaig pensar al telèfon i vaig pensar, és que m'importa un ou la feina. Ara mateix, és que m'importa un ou. O sigui, jo vull estar aquí a l'UCI, no marxaré al despatx ara a fer això, quan sé, si fos una cosa si fos cirurgià i hagués d'operar un altre nen, ho entendria, però és que estem parlant d'un vídeo d'una campanya, és a dir, no tenia cap sentit. I vaig pensar, jo tant de bo estigui tota la vida pensant així. Tant de bo tota la vida pensi primer els meus fills, la meva dona, la meva família, no? La gent que m'estima, després ja la feina com a cosa circumstancial de la meva vida. Tant de bo. Home, i el fet que encara ho recordi és senyal de que realment és bastant així, no? Et reconfigura la teva escala de valors. I és una cosa que intentem ara compartir amb la gent, perquè ens fa molt bé, la veritat. Ignasi, jo et volia preguntar que, o sigui, tu ets cristià, oi? I des d'una perspectiva cristiana, clar, a vegades, o sigui, generalment els cristians vivim el dolor o el patiment d'una manera que de cara a la resta del món ho veuen millor, perquè podem ser capaços de viure el patiment, generalment, amb uns ulls diferents i podem estar alegres inclús en el patiment. Però, bueno, hi ha patiments i patiments, no? Hi ha, no sé, com creus que li diem nosaltres, no? Com ho has viscut tu, amb això? Aviam, la fe, evidentment, ajuda. Val? Partint de la base que la fe ajuda molt en situacions com aquesta, en general, per molts motius. Val? Però alhora també és un repte molt gran, És a dir, és almenys com jo ho he viscut, i crec que ho he viscut de manera prou sana. És a dir, al final, jo recordo el dia que sabíem que el Pep moria, no? Que ens vam vam decidir apagar la màquina. Jo vaig anar a la capella de l'Hospital Senyor de Déu i jo recordo aquell moment mirar a la Mare de Déu i dir-li, tu saps què és que se't mori un fill? Fes alguna cosa. Tu saps què és això? No li facis això a la meva dona. Saps? Com pot ser que puguis permetre això? No, digue-li alguna cosa al teu fill. Però emprenyat.
emprenyat, i crec jo que amb raó. Al final, tu tens fe, t'ha ajudat a viure il·lusionat amb que aquell nen es salvaria, no? Tens moltíssima gent redant al voltant. Clar, tu tens la certesa, en aquell moment, tens la certesa que salvarà aquell nen. Crec que és una cosa que ajuda, sincerament, perquè t'ajuda a viure il·lusionat, i cada dia que has viscut il·lusionat no és un dia perdut, no? Al final t'enfonses igual, quan mor el teu fill, t'enfonses igual si has viscut il·lusionat o no has viscut il·lusionat. Això és una realitat. Llavors, home, aquesta il·lusió de que aquest nen es salvaria ajuda. Però clar, el nen mor. Home, si tu tens fe que Déu és pare, que Déu et cuida, que Déu ho pot tot, clar, dius, tio, que tu el podies salvar si volies. Tu podies salvar. Home, això és una mostra també d'una fe real i profunda, perquè si no seria indiferència, no? Però si tu tens una fe real, i no en abstracte, sinó que veus a Déu com a pare que et cuida i et mima, dius, per què? Per què? Per què? I això és una pregunta que jo intueixo que tothom que passa per alguna cosa així la tindrà allà. Una altra cosa que si et vulguis posar cara a cara amb aquest problema, no? Perquè és veritat que porta un dolor espiritual fort, no? Plantar-te cara a cara amb aquest raonament. Però jo crec sincerament que algun dia has d'afrontar, perquè si no, és un cop més, això es queda dins, no? I algun dia patarà d'alguna manera, no? Llavors, és normal, almenys en el meu cas, jo vaig viure de manera molt natural aquesta emprenyamenta, per què no? I és només amb el temps, no? Amb paciència. Evidentment, no abandonant la fe, perquè si no mai tornarà. Perquè al final, si t'abandones tu, no dones com aquest marge. Però vivint amb aquest enfado, i cada cop que anava a missa i mirava el sagrari, m'estava emprenyat, i crec que amb raó, i a poc amb el temps, doncs, bueno, no entens res, perquè no hi ha res a entendre, val? Però sí, d'entrada que dius, mira, de fet, un dia l'Àgata, que, bueno, és una persona increïble, però a més té una fe molt, molt forta, no? I que ens ha ajudat molt a casa, que ella sigui, doncs que tingui aquesta fe, no? L'Àgata em va dir, mira, totes les oracions que no van servir per salvar el Pep han servit per nosaltres passar un dol més tranquil. Home, jo no ho havia pensat, però mira, doncs és una molt bona manera de veure-ho, no? Dins de no entendre les coses, home, això em semblaria que tindria certa lògica, no? Lògica divina, almenys, de mimar els seus fills, no? Són cosetes com aquesta, que al final posa les coses en perspectiva, insisteixo, no et fa entendre res, però sí que doncs, un cop més vius amb naturalitat, no? I arribes a la conclusió lògica que de manual tots sabem que Déu sap més, que no entenem els plans de Déu, que deixar-te a les seves mans sempre és positiu, no per nosaltres, tot i no entendre. I així passa igual amb això, i passa igual amb una vocació de monja, o passa igual amb qualsevol cosa de la vida, no? Que al final t'abandones als braços de Déu i ja està, i que sigui el que Déu vulgui. Però jo crec que és un punt que has d'arribar tu, i perquè t'has enfrontat a aquest pensament, no? Jo, en aquest sentit, jo no entenia... Bueno, quan parlava de que és una societat que viu d'esquena el dolor, també és una societat que és molt analfabeta recolzant i acompanyant aquests casos. Val? No ens han donat eines per estar al costat d'algú i passa igual amb els catòlics, perquè jo he trobat frases com, mira, això és el que Déu vol, i pensava, perdona, com Déu vol voler que es mori el meu fill, no? Yeah. Pensava, ara entenc, després, ara que ja no estic enfadat, entenc que pobra persona, una frase que deia per sentir-se just ella mateixa, suposo, perquè però no m'ho deia pensant, no, en mi. Però igual que passa amb els catòlics, passa també la gent de fora. Hi ha moltes frases que la gent diu per quedar-se tranquil, no? La gent que t'anima diu, no passa res, ja tindràs un altre. I què? Jo el que vull és aquest, o sigui, l'altre també, però jo el que vull és no vull substituir el meu fill. O diu, no, ja us oblidareu. Però jo no vull oblidar-lo. O sigui, jo el que vull és viure recordant aquest fill, no? En fi, que en general a la gent li costa molt. I dins de les nostres comunitats, els catòlics també, com que han de trobar aquesta manera d'acompanyar, perquè crec sincerament que val la pena que la gent arribi sola a aquesta conclusió. Que és una conclusió que tots ja sabem de punt de partida, però que hi ha un trencament allà lògic,
no? Pel dolor que suposa enfrontar-te a aquesta realitat i que a poc tu t'has d'anar reconduint, no? I vas de resar, vas de pensar, de tenir converses amb gent, no? Doncs, bueno, tornes i t'abandones i dius, pues mira, no ho entendré mai, però ja està. Jo tinc dos preguntes que van en dos direccions diferents. Et faig les dos i tu, si vols contactar les dos o una. Una es la pregunta que me surge, ¿cómo es el contárselo a tus hijos? Y quizás sobre todo tu hijo mayor, que es el que conoció a Pep, pero también a los demás. O sea, ¿cómo es esa conversación y cómo lo viven ellos? Y la otra es más con respecto a esto que dices del acompañamiento. En la práctica, ¿qué tenemos que hacer? Porque yo es verdad que me he visto 1000 veces en la situación de que alguien te comparte, quizá no tan duro, ¿no? Pero algo que está viviendo y no tienes ni idea de qué decir y acabas diciendo las típicas frases cliché que tú mismo te quedas en plan, ¿sabes? Sí. Entonces, bueno, no sé. Sí. Ve per on quieras, Primer, això dels fills. Entra molt en la línia d'incorporar aquest fill a la narrativa familiar. Igual que deia que les primeres 30 vegades que et pregunten quants fills tens i has de comptar-lo, no? Tot i sabent que allò portarà una conversa incòmoda, passa igual amb els fills. També recordo com se'm va donar un vuelco al corazón la primera vegada que crec que va ser 2 setmanes després, o així, vam passar per davant de l'hospital amb el cotxe i el petit, que era molt petit, va assenyalar i va dir Pep. I vaig dir, no, ja no està aquí el Pep. Val? Doncs vaig pensar, ara ens ve aquí una etapa que ens estarà contínuament interpel·lant, no? Quants anys tenia el petit? Quan va morir el Pep, el nani, que és el gran, tenia 15 mesos. Era molt petit. Era molt petit. Ell jo que se'n recorda, no se'n recorda, evidentment, però no ha deixat de veure mai fotos seves amb el Pep, no? Llavors sempre l'he tingut molt, molt present. I també, un cop més, és una decisió ferma, perquè de manera natural no surt massa parlar d'un fill que s'ha mort. Llavors, ha de ser una decisió. I a nivell familiar teníem la decisió de parlar amb els nostres fills i explicar-los la història del Pep, no? I al començament és més difícil i ara ja, doncs, amb el 6è, surt gairebé sol, no? Llavors aquí la gràcia d'això és entendre molt bé també el ritme de cada nen. Llavors, al final els hi parles del Pep cadascú en funció de l'edat que tenen. Entonces, hem vist per experiència que a partir de l'any o els 2 anys, quan fas el repàs de germans, no? I dius, aquest és el nani, l'alegria... Llavors contes el Pep, no? Assenyales una foto, dius, el Pep, i el contes com un mes dels germans. I ja està. I aquesta informació es queda allà. A partir dels 3-4 anys, els comences a explicar que el Pep va morir, per això no està aquí. No? I els nens ho viuen de manera molt natural, sincerament. El tema de la mort crec que és una cosa molt més complicada pels adults que pels nens. Sí. Que és veritat que et porta moments... Això passa a casa de tant en tant. Ara penso, la que ara té 4 anys, doncs fa uns mesos, un dia li feia mal de panxa i va dir que es moriria. Perquè estava malalta i com el Pep va morir perquè estava malalt, no? Ella va dir que moriria. I vaig dir, home, sí, moriràs algun dia, però espero que sigui que d'aquí molt temps, no? Però parla de naturalitat de la mort, perquè saben que existeix, saben que arriba i que els pares no és cap paraula tabú ni cap cosa, no? A amagar. I això jo crec que els dona tranquil·litat a l'hora d'afrontar la mort. Després ja a poc els vas explicant més i cada cop ells tenen preguntes, no? I a partir dels 5 anys et pregunten per què va morir, no? I volen entendre més. També és una cosa bona d'haver fet el documental, que el dia que per fi els meus fills van veure el documental, que va ser el primer passe públic que es va fer, que es va estar en un festival, que és el Docs Barcelona, on van venir totes les famílies que havien participat. Va ser un passe preciós. I tornant a casa van venir els 2 grans. Doncs el gran, al cotxe, em va dir ara entenc per què a vegades esteu tristos. No? I pensava, és una cosa que no havia pensat, però és genial que a nivell familiar ens entenguin més, no? Que els meus germans m'entenguin més, que els meus pares m'entenguin millor i que els meus fills també entenguin quina és la dinàmica de casa i per què és així, no? Bueno, en aquest sentit ens ha anat molt bé. Però en general parlar amb naturalitat i de la mort amb els fills, perquè al final si una cosa hem après és posar la mort allà on toca, no? Que és una realitat que està dins el que té a veure amb la vida perquè ha de tenir la seva presència i fa que no tinguis por.
És a dir, jo crec que quan més present tens la mort, fa que visquis amb menys por, sincerament. És una cosa que és curiosa, però jo crec que la gent que intenta evitar més el parlar de la mort és la gent que viu amb més por la mort, no? I no ajuda a viure amb llibertat, no? Viure amb tranquil·litat. Aquesta és la primera pregunta. L'altra pregunta que m'has fet era... Com acompanya? O sigui, quan et trobes a la situació, que és el millor? Dir alguna no dir res? Bueno, no sé. Aviam, aquí, és a dir, davant d'un cas així, tu pots tu pots parlar amb algú, no?, que ha passat per una cosa així, i l'altre pot aprofitar-ho o no aprofitar-ho, no? Potser no vol parlar i tal, no? Jo crec que en cap cas li fa mal. Jo crec que el que li faria mal és que ell volgués parlar i no estiguessis tu per escoltar-lo, no? Llavors, dins d'aquestes probabilitats, crec que sempre compensa estar disposat a escoltar. I ja dic que és una cosa més d'acompanyament, potser físic, no? A vegades ni físic, a vegades ja amb un WhatsApp s'entén tot, no? Però, per exemple, hi ha algunes germanes meves que ve segons una data típica, no? O el dia que va néixer el Pep o tal, m'envien un emoticono, simplement, un cor, i ja està. Clar, també perquè ha passat temps, no? Però això m'omple, que segueixen tenint present el Pep, no? I això ajuda, són coses que ajuden, no? Allò és acompanyament i és un emoticono, és recordar, apuntar-te la data, saber que l'altre ho està passant malament i dius, ei, estic aquí amb tu, no? Però quan és recent, quan han passat les setmanes, perquè clar, els primers dies sí que la gent ve al funeral, abraçades i no sé què, però bueno, al funeral vius com en un núvol logístic, perquè al final tot té a veure amb ara què faig amb el nen, qui el porta, qui el recull, no sé què, no? Llavors, quan passen 2-3 setmanes, allà hi ha una sensació de soledat molt bèstia. Molt bèstia. I aquí l'acompanyament és simplement que l'altre entengui que tu estàs disposat a escoltar. És evitar el què tal? Perquè el què tal, la resposta és bé, no? És la resposta oficial, no? Què tal? Bé, ja està. No preguntis què tal, preguntes com ho estàs portant, o pregunta si el dia vols que parlem, em dius. Això ja et diu molt, no? Almenys intueixes que l'altre està disposat a escoltar-te. I potser no ho aprofitarà, però la sensació que té algú en recolzar-se ja és moltíssim. I si veus que l'altre està com molt encallat i que no hi ha manera, i saps que li està fent mal, no? Doncs buscar maneres creatives de no ser intrusiu, perquè mai s'ha de ser intrusiu, perquè són, bueno, al final són emocions com molt... Ara escrivint el llibre, pensant en aquella època, pensava que eren emocions com molt caòtiques. No? Quan estàs en aquest moment que s'acaba de morir el teu fill, tornes a casa i interiorment és caòtic, inconex, no? Costa molt la gestió emocional, però per això, perquè no saps com sentir-te, hi ha estranya sensació de culpa, quan no tens culpa de res, no? Sensació de què podies haver fet, si hagués fet alguna cosa diferent, si... En fi, són moltes coses, no? Però si veus que hi ha algú que porta temps que no vol parlar i que a més saps que no li està fent bé, doncs buscar la manera de no ser intrusiu, però anar allà i a vegades no, s'encendre el misto, no? I a vegades allò fa foc i a vegades no. Però no és un tema de què dir, sinó de que l'altre intueixi que estàs disposat a escoltar. Ja no tenim més temps, però a mi m'agradaria fer com una última pregunta, i és que ara amb la perspectiva de 10 anys enrere, si t'haguessin dit, abans de quedar-vos embarassats del Pep, o just quan us vau quedar, que passaria el que va passar, no sé si és atrevida la pregunta, però si ho escolliríeu un altre cop tal com ha passat. Ara, vist en perspectiva, no canviaria res. No canviaria res. I sincerament, és a dir, home, això hem fet molta feina per arribar aquí, però és una cosa que m'he trobat bastant, És una cosa que, fent el documental, molts pares, a més, són pares molt diferents. Nosaltres som catòlics, però també hem parlat amb molta gent que no té cap mena d'espiritualitat, però sí que com que veuen, els elements han canviat la jerarquia de valors, i com que ha despertat, ha florit una visió com més transcendent de la persona i sobretot l'agraïment, no? I això m'ho deia més gent, és que no canviaria res. I gent que ha patit moltíssim, Bueno, som gent que hem patit moltíssim. No, sincerament, jo crec que tot ha valgut la pena per conèixer-lo i estimar-lo. Ignasi, tio.
Moltes gràcies per compartir-ho, de veritat, i pel testimoni. No, vosaltres per donar-me l'espai. Jo et dic Una que és història una... potent. De veritat et dic que m'encantaria estar una hora més i preguntar-te pel procés de fer el documental, del llibre, les altres famílies, conèixer les altres famílies i tal. Sí, o sigui, després de saber tota aquesta... O sigui, d'haver passat això amb el Pep, si volíeu tenir més fills també, saps? En plan... perquè si el risc ja ha sigut amb el segon fill i sent joves, dius, potser torna a passar amb el següent. Saps? O sigui, no sé. Sí, no, la por està, evidentment. Ja. Però bueno, s'ha de viure amb la por. Has d'aprendre a viure amb la por. Sí. No, brutal, Merci per la sinceritat i... I l'obertura. I pel testimoni de... O sigui, jo crec que vivim en una societat, i ho dic per mi, que ens costa ser feliços, tio, i el dic des de la perspectiva dels que no hem passat per una cosa així, saps? Sí. I que ser feliç tampoc significa no patir, en plan, hi ha tantes coses que... Però bueno, merci. Sí. Pues aquí ens despedim amb tu, però nosaltres tenim la sort d'estar fora de càmeres després. I res, que sapigueu que si teniu alguna qüestió que vulgueu compartir o algú està passant per una situació com aquesta i potser l'Ignasi estaria disposat a acompanyar, podeu escriure'ns a escalinata@esglésiajove.barcelona, us podeu subscriure al canal i al nou Instagram. ver el documental i leer el libro, que jo sinceramente me encantaría. El llibre surt a l'octubre, si Déu vol, no? Sí. Sí, octubre. Y nada, nos vemos en el próximo episodio. Que vagi bé, cuideu-vos.